Hola, què tal? Soc Xavier Graset. Des de fa 15 anys que tinc l'honor de conduir els col·loquis que fem a les biblioteques i que estan relacionats amb el grec, amb l'ànim de picar la curiositat d'aquest públic tan potent que es mou a través de la xarxa de biblioteques de la ciutat de Barcelona. La veritat és que de resultes d'aquest contacte amb aquests espectadors que tenen ganes de saber que els actors, els directors ens expliquin com són els seus espectacles, hi ha alguna experiència interessant. Com el fet de que hi va haver un dia que la companyia no arribava als actors, passaven 5, 10, 15, 20 minuts i finalment doncs, vaig optar per jo, quan feia mitja hora que s'havia d'haver començat el col·loqui, per començar a explicar de què anava aquell espectacle, del qual l'única referència que en tenia era el dossier de premsa. Al cap de 5-10 minuts més va acabar arribant la companyia i finalment el col·loqui llavors va agafar una mica més de potència, però va haver de començar a fer el col·loqui sense ni els directors ni tota la companyia. Lligat també amb l'experiència amb els col·loquis, en els col·loquis acabem sortejant sempre quatre entrades, de manera que el públic que ha vingut, el públic més fidel dels col·loquis, té més opcions de poder veure algun dels espectacles del grec. Bé, hi havia qui confonia la presència o el sorteig amb guanyar punts a base de fer preguntes, que moltes vegades passaven per preguntar quant durava l'espectacle, quants actors hi sortien i quins dies es representava. Convençut d'aquells apreciadíssims i mai menys prou estimats seguidors de les converses, que allò els donaria més punts per guanyar entrades. Finalment, l'atzar feia el que feia. El grec, per mi, bona part una injecció vital, és el termòmetre que em fa dir ja ha arribat l'estiu a Barcelona. La possibilitat de seure'm en aquesta pedrera em lliga d'entrada amb el meu passat infantil al Camp de Mar a Tarragona, també com a espectador, però em fa reviure en fi, un seguit de sensacions màgiques sempre cada vegada que hi ha un espectacle que arrenca el festival. És a dir, que justament arrencar, estrenar, inaugurar el Festival Grec és de les coses més difícils que possiblement hi ha, si no la més difícil que hi ha a la funció teatral a Catalunya. Encertar-ho és el més difícil. Però gràcies al grec he pogut veure espectacles meravellosos que m'han ajudat a veure el món d'una altra manera. Des de, no sé, veure Baryshnikov ballant al propi escenari del grec, amb una nit humida, amb aquesta aixafagor que tenim a Barcelona, a veure altres espectacles absolutament meravellosos, per esmentar aquests últims anys tot el que ve de tot el grup, des d'Holanda, però també espectacles de dansa de Bèlgica amb ballarins coreans que han sigut capaços de construir un món absolutament màgic. El grec hi ha una experiència anecdòtica, si voleu, que és que aquesta connexió amb el festival em va permetre fins i tot de fer de testimoni de boda d'un dels directors d'aquests anys. A l'escenari grec,